Has pensat mai què pots tenir per 35 euros l'any? TV3 amb tots els seus canals i Catalunya Ràdio amb totes les seves emissores, o 4 gats xinesos. TV3 amb els seus canals i Catalunya Ràdio amb totes les seves emissores, o una Barbie sirena. O la vaixella de bola de Drac Z, o el que és el mateix, què pots tenir per 10 cèntims al dia? TV3 i Catalunya Ràdio, o 2 gots de plàstic no reciclable. TV3 amb els seus canals i Catalunya Ràdio amb totes les seves emissores, o un xiclet de meló. O un minut de telèfon amb la teva sogra. Oh, no! TV3 i Catalunya Ràdio. Només ens costen per persona 35 euros l'any. O, si ho prefereixes, 10 cèntims al dia. Envia'ns una foto o un vídeo curt a aquesta adreça, amb tot allò que puguis trobar per aquest preu. Com més boges, sorprenents i divertides siguin les idees, millor. Les millors es publicaran al canal YouTube de TV3 Teva. TV3 i Catalunya Ràdio. Part de tots.